fem el que fem? Què ens empenta a lluitar contra les adversitats? Què ens fa donar passes cap endavant? És el valor que et dona a seguir el teu cor. És l'orgull de saber que formes part de la història. És la força de 28.000 veus esperonant-te. Però sobretot, és tenir la convicció eterna que passi el que passi, mai estaràs sol. La força d'un sentiment.